I amb aquesta música tan emotiva comencem ara la secció de cinema després del repàs de les estrenes d'aquest cap de setmana. Agafeu els abrics perquè avui parlem de Balandrau, ben salvatge, amb un dels seus productors. I com sempre ens acompanya en Guillem Thorson. Què tal, com estàs? Bon dia, Guillem. Bon dia, molt bé. Doncs aquí avui parlem, com bé dius, d'un dels films catalans de l'any, perquè s'estrena avui dia 20 als cinemes, Balandrau, ben salvatge. I amb nosaltres ens acompanyarà, com bé deies, un dels productors, el Guille Cascante, i que també va ser productor del documental. Avui també ha sigut productor de Crims. Si et sembla bé, escoltem el tràiler abans. Bon Nadal! Germanet, bon Nadal. I això vol dir... Si et vols casar amb mi. Apreneu! Pugem al Balandrau, potser després també ens veiem. Qui perd es menja les nits quan els nens plorin durant un mes. Corre, corre, corre! Algú sap que som aquí? Heu dit que anàvem al Balandrau! Cisco, aquí Artur. Hem trobat els cotxes d'uns esquiadors a la zona del Balandrau. Doncs estem escoltant el tràiler de Balandrau ben salvatge. Recordem una mica aquesta història, que de fet se n'han fet llibres també explicant aquests fets reals que van succeir ja fa uns anys també als peus del Balandrau. Guillem. Sí, recordem una mica perquè està basada en fets reals. Això va passar el 30 de desembre del 2000. Un grup d'amics es disposa a fer l'ascens al Balandrau. El sol acompanya els muntanyencs fins que en qüestió de minuts tot canvia de manera imprevisible. Un vent salvatge, conegut com el Torb, desencadena en una de les pitjors tempestes de la història dels Pirineus. De fet, aquests dies estem tenint torbs. Alertes de llaus i de torbs, també amb aquestes intenses nevades acompanyades d'un vent de molta intensitat també en aquesta àrea dels Pirineus, que ens ajuden també a situar-nos en la pel·lícula, en el context que avui estem tractant. Guillem, tu has pogut veure, no?, la pel·lícula. Què t'ha semblat? Doncs sí, he vist el film. Confirma que el cinema català pot fer produccions sòlides i amb ambició. No busca el thriller fàcil ni exagerar el drama. Al contrari, tracta la tragèdia amb respecte, sense convertir-la en espectacle. És cert que molt aviat intueixes cap on anirà la història, ho he dit, fa una mica de spoilers, no podríem dir la mateixa pel·lícula, però no evita que et colpegi. El repartiment funciona molt bé, en conjunt, i el so del Torb et fa sentir en la tempesta. A mi m'ha remogut de debò, no reinventa res del cinema, perquè ja ho hem vist en altres cines, però és una història que encara fa mal i per això li poso un 4 sobre 5. Molt bé, molt bona nota coneixent-te, I a més, avui tenim també el gust. Abans et deia, fora de micros, hi participa l'Anna Moliner, que és una actriu badalonina. Per tant, tenim aquest segell també que sempre ens agrada reivindicar a casa nostra, però avui ens acompanya el productor, com deies, i també un dels directors d'aquesta pel·lícula, Balandrau ben salvatge, en Guille Cascante. Què tal? Hola, què tal? Bon dia. Hola, gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres aquí al Badalona Matí. Posa'ns en context, qui és en Guille? Després parlem amb ell. Sí, el Guille és productor del film, CEO i realitzador de la productora Gorka, amb la qual es va fer el documental Balandrau infraglaçat, on ell era director i productor. Es va estrenar al maig del 2021 i el podeu recuperar a 3CAT, el documental. I amb Gorka també estan darrere d'altres produccions com Crims o Pàgina 2 de Ràdio Televisió Espanyola, que recentment ha guanyat un Ondas. Bon dia, Guille, ara sí. Bon dia. Encantat. Goroka, És Goroka. Molt bé. Va de reivindicacions avui la cosa. Guille, tu ja havies explicat aquesta història amb el documental que ens explicava també a Guillem, Balandrau infraglaçat. Què té el cas del Balandrau que t'interessa tant, que continues fent història sobre aquesta temàtica i suposo que aportant-hi prismes diferents, cada vegada? Doncs sí, mira, la veritat, jo vaig tenir la sort de dirigir el documental que em va oferir el Tono Folguera, perquè això és una coproducció de l'Astor Media i Gorka. L'Astor Media està darrere el Tono Folguera de films com Mediterráneo i Alcarràs, El mestre que va prometre al mar, un gran productor i amic, que li va arribar el llibre del Jordi Cruz,
3 nits de dormir cada any, i ostres, vam dir, ostres, això hauria de fer un documental. No, em va oferir dirigir-lo, jo feia molt temps que ho feia de realitzador, la veritat que ens ho vam passar molt bé i ens va quedar, ostres, una cosa molt, molt, molt xula, i ja mentre fèiem el docu ja veiem que això demanava una pel·lícula, i hem trigat quasi 5 anys a aixecar-la, i bueno, ahir el dia 16 va estrenar a Camprodon, que va ser molt, molt emotiu, perquè és el lloc on passen els fets, i ahir vam estrenar a Barcelona, i també sí, una nit màgica. Guille, no sé si et pots posar a algun lloc on tinguis millor cobertura, que se sent una mica tallat. Bueno, i continuem amb l'entrevista. Què pot aportar la ficció que no portava el documental, no? I creus que algun espectador encara no hagi vist el documental, creus que primer hauria de veure el documental o primer millor la pel·lícula? No, ara s'ha de veure la pel·lícula. El documental, li tinc el màxim de carinyo del documental. Jo crec que és bo veure'l després, no? Que és una cosa que és molt xulo. Però ara s'ha de veure la pel·lícula, deixar-se envoltar per la pel·lícula, perquè aporta doncs, una profunditat de personatges, de conèixer les vides de les persones que després viuran al torn, des de dues bandes, des dels bombers, dels actors, dels voluntaris i des dels afectats al torn. I la veritat que és un viatge que sí, jo recomano veure-la al cinema, vull dir, és que no l'experiència és un viatge, ho deia abans. Crec que puc dir que el nostre director, el Fernando Triols, que s'ha documentat com no ha vist a ningú, i hem vist totes les pel·lícules de muntanya que pràcticament s'han fet al cinema, i jo us ben asseguro que un torb, una tempesta de neu amb vent, un torb com aquest no s'ha fet, però ni a Hollywood. O sigui, és espectacular. Si vas al cinema passes una estona i a part, bueno, de fet, hi ha moltes altres coses a la pel·lícula, no? Sí. Anem a intentar, Guille, recuperar aquesta connexió amb millor qualitat, però abans, mentre intentem doncs, aconseguir-ho, escoltem també la directora, no, Guillem, de producció del film, en declaracions a Ser Catalunya, i és la Laia Gómez. Sí, i tens una responsabilitat extra, que quan fas una pel·lícula normal no la tens, perquè aquí tenim la responsabilitat de fer-ho bé, sobretot per respecte i carinyo als familiars. Hem tingut la sort que ens han acompanyat, hem tingut la sort que ens han assessorat molt bé, hem tingut la sort que s'han implicat moltes persones que van participar al seu dia, sobretot bombers de la Generalitat, també ens han ajudat molt ferrocarrils. Hi ha molta gent implicada que ho va viure en primera persona, com l'Ajuntament de Camprodon, Baiter, que ens han donat la mà des del minut zero i han col·laborat amb nosaltres, ajudant-nos, assessorant-nos. I també hem d'agrair màxim als familiars que ens han ajudat, sobretot els actors, que han ajudat molt als actors. Per tant, importantíssim, no, Guille? També entenc aquesta implicació de testimonis en fer un relat el més fidedigne possible, no? Nosaltres portem aquesta història que ja va iniciar el Jordi Cruz potser fa més de 7 o 8 anys, que vam continuar nosaltres parlant amb familiars i treballant amb ells pel documental i que després el Fernando Trullols ja ha sublimat, o sigui, ell és ja part de la família. Hi havia moltíssima gent de la família, també hi havia molta gent de les famílies i dels voluntaris a Camprodon, i això és una part essencial, no? Jo crec que si una paraula és la més repetida en aquest film, és respecte. Vull dir, a part d'altres adjectius, és respecte, i això per nosaltres era essencial. Una cosa, Guille, el rodatge va ser fa aproximadament un any, no? I va ser un hivern on no va nevar especialment, no va ser l'hivern més nevat com el que estem tenint aquest any. Com us ho vau fer per rodar a les localitzacions reals i mantenir aquesta sensació de neu, no? I també va ser difícil, no, el rodatge, perquè vull dir, a alta muntanya... Sí, és un rodatge que jo diria que té com 3 parts, no? Té el rodatge en els Jocs dels Fets, a tota la vall de Camprodon. Després com ja vam fer el documental, per falta de neu vam haver de rodar una part a la vall de Boí, que els hem d'agrair moltíssim també com ens van ajudar la gent de Barruera i tota la gent també de la vall.
i després té la part del plató. Home, ha sigut un rodatge molt complicat. Hem tingut uns efectes especials que ha aconseguit que el Fernando que vingués, o sigui, dels millors especialistes de tota Espanya. Han portat unes màquines i hem barrejat aquesta cosa de fer escenari real amb maquinària per produir tempesta, bueno, per produir vent, neu, un plató que realment us prometo que era un autèntic infern, o sigui, era horrorós perquè ser una nau a parets del vall. Ara que estàs parlant d'això, com es recrea aquest torb? Vull dir, què s'ha de fer per recrear aquest torb? Perquè entenc que això ho feu un plató, no? El torb en si? Sí, bueno, això és una barreja de tres coses. Primer, un equip lleuger, com ja vam fer amb el documental, que van anar a un torb real amb dobles dels actors i agafar algunes imatges de planos generals. Després vam estar a la muntanya amb màquines, amb ventiladors i amb màquines que produïen boira i bueno, un rodatge bastant espectacular. La veritat que recomano veure el making of, que aquesta setmana ja el posarem a Instagram, que és espectacular. I després un plató, una nau industrial que vam reproduir un trosset com de muntanya i allà on hi havia una neu falsa i un ventilador. Doncs la barreja d'aquestes tres coses, això amb el Fernando ho tenia molt clar, però i a part dels efectes ja el diré de foto, el Miquel Proens, que fa que tot això convisqui, no es notin els salts i fa que ens quedi aquest torb tan real, tan espectacular, que dura quasi 22 o 23 minuts de la pel·lícula d'Orb, que és molt bèstia, no? I sempre el so, ja ho sabeu, que al cinema el so és superimportant i el so del torb també el vull destacar perquè és espectacular. Sí, és molt espectacular, realment, sí que és espectacular. Guille, una cosa, la pel·lícula s'estrena ara i fa pocs dies acabem de tenir els Gaudí, ara d'aquí poc tindrem els Goya, per tant, no sé com veus vull dir, clar, aquesta pel·lícula entenc que voleu ja anar als Gaudí del 2027, no? Ja aniríem. Com ho fareu o quina idea teniu perquè continuï a la conversa durant tots aquests mesos i no es perdi, no? Aquesta conversa, que és una cosa molt important, ja ho sabem com a productors, però llavors això, perquè no passi una mica com va passat amb Wolfgang, no? Que ha perdut una mica la conversa, tot i estar nominada a millor film, ha perdut la conversa, no? Mira, jo et diré que això del calendari, jo primer, com a Goroka, no? Soc un productor convidat pel Tono Folgueres, la nostra primera ficció, i m'estreno en aquest món de festivals, número de còpies, cinemes, tot això. Estrenar ha estat difícil. Nosaltres teníem una cosa molt clara, que Balandrau s'havia d'estrenar en fred. O sigui, Balandrau no es podia estrenar al maig, al juny, a l'agost, perquè no et ve de gust anar-la a veure. Això ens ha condicionat, sí. Ahir era un tema de conversa, de ostres, tenim una pel·lícula amb una banda sonora, amb uns efectes, amb uns actors principals, secundaris, tenim amb una direcció, amb tot, que clar, si els Gaudí es fessin demà passat, jo crec que estaríem nominadíssims a moltes coses. No ho sé, no et puc respondre com ho farem. Jo espero que la pel·lícula, el boca-orella, la vagi mantenint, no, evidentment no durant un any, però sí que després hi hagi alguna efemèride que es recuperi i que quedi en la memòria també dels professionals, dels acadèmics. Però la veritat que el nostre premi més gran ha sigut veure això com el Josep Maria, el Josep Maria Vilal dels Supervivents, t'acaba, t'abraça i et diu gràcies. Doncs aquest ja és un premi, molt destacat, com explicaves. Gràcies, Guille Cascante, per haver-nos acompanyat i esperem que sigui tot un èxit aquest, el Balandrau, que avui, recordem, s'estrena a les pantalles de cinema. Gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres, moltes gràcies, bon dia. Moltes gràcies. I nosaltres seguim parlant de cinema amb en Guillem, perquè toca canviar de qüestió, perquè el dia 8 es van fer els Premis Gaudí i tu, Guillem, fa uns programes ens vas fer també una porra, que no sé si vas acabar per encertar o no. Com va anar? Sí, em vaig mullar una mica, vaig analitzar 6 de les categories, els Gaudí en tenen moltes, i em vaig encertar 4 de 6, vull dir que podem dir que més o menys va anar bé. Repassem molt per sobre quines pel·lícules s'han endut el premi. El millor film ha sigut per Frontera, que també, per sorpresa de tothom, es va endur també el premi del públic.
I després també Sirat ha guanyat 9 categories, això ja ho sabíem, ja se sabia que guanyaria moltes categories, incloent el millor film en llengua no catalana, i la gran sorpresa, que ningú s'ho esperava, jo crec, és Per Sorda, que ha guanyat el millor guió i millor direcció. Aquí la millor direcció és important. Podríem parlar molt més, però els podeu trobar per internet, tot el palmarès, així que escoltem el tràiler de Frontera, un trosset. Da ist irgendwas! ¿Qué pasa? ¿Qué son? Refugiados. Soy el administrador del puesto fronterizo. ¿Un visado? ¿Visa? Lo siento, verdad. Lo he intentado. No podríamos encontrar una solución distinta a este problema. ¿Qué problema? Escolta, Guillem, que ho hem de deixar ja aquí, però vaja, de cara a la pròxima secció de cinema, amb qui tindrem el gust de parlar? Doncs tindrem el director del Festival d'A, el Carlos Río. I ja per acabar, faig un canvi de tema completament, ja no parlem de cinema, sinó parlem d'una cosa que estic produint, que és el Tinc Idees, fem la segona edició. És un espectacle de monòlegs còmics en català, pensat per donar veu a nous talents de l'humor. Si tens entre 16 i 35 anys i vols pujar a l'escenari, pots apuntar-te, inscriure't a les bases, ens pots trobar a Instagram, a Tinc Idees, i doncs això, qualsevol pot formar part i aniràs per diversos espais joves de Barcelona. Fantàstic. Doncs fins la propera, que vagi bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.